Molt bé, la meva intervenció és representant Ecologistes en Acció del País Valencià i ve a exposar el desastre, el col·lapse, que diem alguns, de la gestió dels residus sòlids urbans ací al País Valencià. Aquests criteris que en principi, aquests principis dels plans integrals de residus de proximitat i d'autosuficiència han passat 14 anys i ens trobem en una situació realment caòtica, lamentablement deficitària d'instal·lacions. El reciclatge a nivell del País Valencià és un percentatge molt baixet i la realitat dels nostres residus és que dia rere dia s'encolguen en diferents abocadors al llarg del País Valencià, especialment en la província d'Alacant, tierra de promisión para las basuras valencianas, i s'enterren vilment, com tenim demostrades en diferents gravacions ja de fa. Des de l'any 2006 estan proposant fer un vertedero en diferents punts al voltant de la Ribera. Les notícies que tenim és que aquest vertedero el més probable és que vagi a parar a la Parra per interessos economicistes. El que anem a fer així és explicar per què no volen que vagi a la Parra. No és una qüestió absolutament negativa per negar-nos a alguna cosa. És evident que fan falta arreplegar els vertits, però que el que no volem és que en la Parra, que n'hi ha un aqüífer que va alimentar a molts pobles, se contamina en uns vertits indiscriminats empaquetats que puguen arreplegar-se allà. Entonces, això està per davant, hi ha uns interessos econòmics molt grossos i nosaltres volem fer incapeu a la població que s'entere que si això es porta a terme mos llançaran a perdre l'aqüífer i ja veurem d'on veiem l'auia en un futur pròxim. I estic preocupat perquè com a ciutadà jo tinc fills, tinc nets i no vull que aquesta desolació no la vull que sigui. El que tinc a demostrar en informació fins a quin punt és de veres el que estem afirmant. Este mateix diumenge apareixia en el Levante un reportatge de 2 pàgines parlant de la gestió de los residuos, la ruta de la basura. Avui en el país el Consell Cedonte de Xixona limita el envío de la basura desde Castelló. Avui mateix li fan una entrevista al president del Consorci de Residus de la Ribera, al alcalde de Guadalajara. El Consorci de Residus que este passat estiu posa aquesta tassa de la planta que ha creat una polèmica i unes protestes realment importants, o el cas que anem a tratar així, que és el de l'abocador de la Parra, un abocador per al rebuig, per a l'eliminació dels residus, i que parlarem al llarg d'esta nit. Així tenim el que és la sessió de la planta de Guadassuar, que és la propietat de la Diputació de Gixa, al Consorci, el president de la Diputació, el senyor Rus, l'alcalde de Guadassuar, que és el president del Consorci de Residus. Casualitat. És la mateixa persona que està al front del Consorci de Residus, és l'alcalde del poble on està situat la planta. Pensem que la tassa de frente que està lligada a la producció, a la generació de residus, perquè si no uno li té igual generar més residus o menys. I a més perquè nosaltres hem estudiat que se produeixen situacions molt injustes en lligar a la tassa d'aigua el tema del FEM. Primer no té res que veure, però se produeixen situacions injustes. Resulta que quan entra en vigor el Consorci, diu les plantes de tractament tindran una vida útil de 20 anys. Vaig dir que estava començant a funcionar en el 89, en el 2009 fa 20 anys. Diu, no, comença a comptar de zero. El qual vol dir que la de Guadassuar tindrà una vida de 37 anys i no de 20. Proximitat de les plantes molt important. Nosaltres apostem per microplantes més que per macroplantes pròximes en agrupacions de pobles menys conflictives. Ja se ho està pensant de si ho aprova o no ho aprova, perquè hem trobat de problemes tècnics mateix una roba. Com se faria? Molt bé. És la fàbrica esta de Ultrapunta Ultraguera no crec que faig. Són 5 pisos diferents. Al costat de la planta F. Tornaron la volta No fabricar i tot residu. Però llavors,